Consells d'estalvi i eficiència energètica de Som Energia. Hola a tothom, em dic Ero, soc soci de Som Energia i avui us vull donar alguns consells perquè pugueu estalviar energia quan cuineu a casa vostra. Els consells que us donaré ara són útils tant si feu servir una cuina de gas com una cuina elèctrica. En primer lloc, per estalviar energia a la cuina, el que hem de fer és adaptar el tamany del recipient al tamany del fogó. És a dir, el fogó mai pot ser més gran que el recipient, si no estarem malbaratant una gran part de l'energia que utilitzem. Quan coem, si tapem les olles i els recipients, estem estalviant fins a un 25% de l'energia que utilitzaríem si no ho tapéssim. Un altre consell molt interessant, sobretot per les vitroceràmiques, és no posar-les mai al número més alt. És a dir, a casa meva, la meva vitroceràmica, el número més alt és el 8, mai la poso al 8, perquè entre el 7 i el 8 l'increment de consum és molt i molt elevat. D'aquesta manera, si sempre ens quedem al penúltim número, estarem estalviant molta energia sense cap tipus d'esforç. Som Energia, la cooperativa d'energia verda. I com deia el capità Enciam, els petits canvis són poderosos. Més informació a somenergia.coop.